Josep, hem vist que els familiars de les víctimes han començat ja a arribar a Saint-les-Alpes, però per alguns serà una visita breu. Així és, Cristina. Ha estat molt breu per alguns perquè fa només 10 minuts, gairebé quan començava aquest informatiu, hem vist per la carretera que tenim aquí només a 100 metres com el comboi d'autobusos de familiars tornaven a baixar aquests Alps en direcció a Marsella. El viatge, de totes formes, per aquests familiars ha començat molt pres. Com sabem, hi ha un grup de 14 persones que partia ahir vespre des de Castelldefels i després hi havia el grup de 64 persones que partia des de Barcelona avui de matí amb avió en direcció a Marsella. S'ajuntaven tots a Marsella, havien rebut la visita de la Fiscalia, que era el que li donava les darreres novetats, i després han arribat tots en aquesta zona. En aquesta zona hi havia preparat un homenatge laic, una cerimònia laica per les prop de 250 familiars de totes les víctimes. En aquest lloc s'han estès les banderes de les persones de totes les nacionalitats, 10 banderes diferents, i també s'ha descobert una placa commemorativa. Tot això ha estat a l'Hivernais, que és, podríem dir, el poble més a prop de la zona zero, perquè recordem que no se pot arribar fins a la zona on se va estavellar l'avió. Per altra banda, després s'han desplaçat fins a aquest punt on es trobem ara, que és Saint-les-Alpes. Aquí, que és allà on estan arribant els helicòpters, s'ha habilitat una petita capella ardent, encara que no hi hagi restes, i aquí s'ha celebrat una petita cerimònia multireligiosa, catòlica, musulmana, protestant, i aquí s'ha hagut un petit acte de confraternització entre totes les famílies. Això sí, avui les autoritats han volgut anar amb molta alerta en una circumstància. En cap moment han deixat que els familiars de la tripulació i els familiars de la resta del passatge s'ajuntassin. Per aquest motiu, cada un ha tingut el seu homenatge, però en cap moment han coincidit. Només s'han creuat els seus autobusos a la carretera. En aquests 7 autobusos han arribat els 250 famílies de les víctimes a l'Hivernais, d'haver les 4 de l'hora baixa per retre homenatge als seus éssers estimats. La cerimònia s'ha hagut de celebrar en aquell lloc perquè és el punt més pròxim a la tragèdia al qual han pogut accedir, ja que l'orografia és molt complicada i a més no s'hi poden acostar més per no interferir en la investigació. En el lloc de l'homenatge s'hi han desplegat una desena de banderes que corresponen a les nacionalitats de les víctimes i també han descobert una placa en memòria dels desapareguts. Entre els assistents hi havia una setantena de familiars dels passatgers espanyols que han arribat avui a França procedents de Barcelona. La majoria d'ells, 62 persones, han sortit a les 10 del matí de l'aeroport del Prat en un vol especial de Lufthansa que ha arribat a Marsella. Un altre grup de 14 persones que ha preferit viatjar per carretera va partir ahir vespre de Castelldefels en un autobús també facilitat per la companyia aèria. Un equip de psicòlegs els ha acompanyat en tot moment. A la visita al lloc del sinistre se'ls vol oferir un espai i una estona de recolliment per dir adeu als seus parents. Però participar-hi és una decisió personal. Hay que ser muy respetuoso con estas decisiones y hay que dejar que las personas dentro de la tragedia que están viviendo pues experimenten el duelo y sobre todo sus expectativas y sus necesidades se vean cubiertas. Nadie puede decidir por ellos. Las familias del piloto, el copiloto y los miembros de cabina también han hecho un homenaje a la tripulación, pero se ha duit a terme a part y no han coincidido en cap moment amb els familiars dels passatgers.